Ara fa un any, el barri de la Sagrera de Barcelona guanyava un nou espai cultural, la nau Bòstic. Però fa un mes, l'Ajuntament de Barcelona la va precintar perquè no complia la normativa. I ara el promotor del projecte i el consistori han arribat a un acord perquè la nau pugui obrir mentre s'adapta l'espai. L'artista Mohal Gacham, àlies Otier, ha sabut adaptar el món dels grafitis al moviment impressionista de mitjans del segle XIX. La seva darrera petjada artística l'està deixant a la nau Bòstic, un espai de 5.000 metres quadrats dedicat a l'art comunitari que hi ha al barri de la Sagrera de Barcelona. La vintena de col·lectius culturals i cívics que hi ha van arribar ara fa un any i mig a un acord amb el propietari de la fàbrica per utilitzar-la, però la Guàrdia Urbana va precintar l'espai durant el juliol perquè no disposava de llicència d'activitats. A l'impulsor del projecte, el fotògraf i arquitecte Xavier Baciana, el tancament li va caure com una galleda d'aigua freda. Baciana i un centenar de voluntaris, com l'actriu Núria Hosta, es van mobilitzar per reobrir la nau que acabaven de sanejar i adaptar després d'estar 10 anys tancada. Jo, quan vaig veure això per dintre, em vaig esverar perquè era tot... Estava fet un desastre, no?, per dintre, ple de trastos. Era com impossible imaginar-te que quedaria com està ara, no? Molta gent ve aquí i diu, ostres, això és com Nova York, o això és com Berlín, no?, un espai així. Ara, després d'arribar a un acord amb l'Ajuntament de la ciutat, la nau s'ha desprecintat i es torna a omplir de mica en mica amb sessions de fotos i pintura i amb assajos de teatre. El tancament aquest ens ha perjudicat perquè teníem coses programades que hem tingut de deixar de fer. Ara doncs espero que anem de la mà amb l'Ajuntament i entre tots fem que la nau Bòstic sigui un nou referent cultural a la ciutat de Barcelona. Confien a recuperar per al setembre la fira gastronòmica Eat Street i el Festival d'Art Urbà, que tindrà com a seu principal la nau Bòstic. La vintena de col·lectius culturals i cívics que hi ha a la nau Bòstic tenen ara 3 mesos per resoldre els aspectes tècnics que els requereix l'Ajuntament de Barcelona, però són conscients de que tindran dificultats perquè ells compten amb poc pressupost i ho fan tot voluntaris. Núria Casals, TV3, Barcelona.